temps i en un lloc llunyà, el planeta Novatec s'acerra per l'espai. En el cel, 3 sols, i en la Terra un mineral, el Kerium preciós que qualsevol pot robar. Però un dia va arribar un home solitari, amb poders de falcó, llop, puma i os. Defensor de la pau que ha vingut de lluny, campió de la justícia, el xèrif Freigstar.